allà. No sé si tens experiència amb live, projectes live. No. Jo molta més experiència que això no en tinc, però hi ha una sèrie de normes bàsiques per participar. I una és que si vols ser participant has de cofinançar. Has de portar uns diners. Cada participant? Cada participant. Cada participant. És a dir, inclús accepten que portis diners i que no en demanis, però no acceptes que en demanis i no en aportis. Llavors, un dels dubtes que teníem era quin és el mínim que has de portar per poder ser participant. No hi havia cap norma escrita i el més baix és el que va portar l'empresa, diguem-ne, del Joan, més o menys 2.000 euros. 2.000 i poc, i ho van acceptar com a aportació per ser participant. O sigui, va passar la criba administrativa. No? Llavors, ha arribat a l'avaluació tècnica, i aquí us ho resumeixo una miqueta en el sentit de dir, a veure, com a línies que fèiem de feina, poso la primera, la de la tortuga, aquesta, perquè és la que una mica marca l'inici de l'avaluació, o sigui, diu que és un projecte de bones pràctiques per a fer intervencions bastant comunes, el que és el viver i les accions de repoblació. Ho veuen bé, però no especifiquen quines espècies són. No s'especifica prou bé, això seria potser més qüestió del redactat de per què són importants, etc. Però sobretot és el que és les accions de conservació no estan molt, prou especificades. Val? Això seria una cosa millorada. La part de la posidònia, hi havia unes accions que eren de sensibilització de la gent, etc. La crítica és si és que realment això serà poc per sensibilitzar, no queda prou clar que hi hagi un comportament que faci que afecti, impacti la posidònia i tampoc queda prou clar com aquesta sensibilització millorarà. També no sé si és una qüestió d'explicar-ho més bé o ens faltaran dades per explicar-ho. La llacuna de Torredembarra, que aquesta també va ser un altre drama que vam tenir. Havien de ser dues llacunes al principi, Torredembarra i Tarragona, la platja llarga. Al final vam centrar-nos només a la Torredembarra. El que diuen és que ho entén com una acció de millora del turisme, no com una acció de conservació, tal com està explicat. Ah, sí? Sí, ho diu per aquí. Sí. Ho diu per aquí. Aquí. L'acció C6 implementarà estudis que no estan especificats d'hidromorfologia per limitar l'àrea de natació, diguem, al mar i fer una, el que seria una tuberia de desaigua per el que seria l'aigua fresca, l'aigua dolça. I això, aquestes activitats no estan justificades per cap amenaça. Clar, per nosaltres l'amenaça és clara, però igual no ho vaig explicar prou bé. Vull dir, aquí reconec que hi ha una part de redacció que s'ha de millorar molt. Aquí, per exemple, és on pot entrar directe el tema. Sí, que justament és una de les primeres conseqüències. Llavors, nosaltres diem que l'acció és per a recuperar la laguna i reduir els mosquits. Per tant, el principal objectiu és millorar els visitants i el turisme d'aquesta àrea, o sigui, ho entenc així. No, està molt mal explicat. Tenia culpa? No. És com se va fer, o sigui, això es va, ja et dic, aquesta versió final no es va tancar fins gairebé poc abans de tancar, llavors vull dir que no, s'ha anat amb les presses. Però bueno, que això ho lliga més amb una qüestió de turisme. I el que és la part del consorci, jo l'estava interpretant com unes accions de conservació, per tant comptàvem pel 25% del pressupost, però majoritàriament me les ha deixat fora. Considera que són accions de gestió, accions de coordinació. Per tant, no complim amb el 25% d'accions de conservació concretes, val? Tal com està. Llavors, bàsicament, això són en principi els punts. També els he comentat amb ells que aquest projecte, aquesta proposta li vaig demanar a un company que ho llegís, a veure què li semblava. I la seva primera comentari va ser per què heu aplicat a natura i biodiversitat i no a governança. O sigui, tal com està explicat, tal com està plantejat, ho veu més encaix a governança que no pas a natura i biodiversitat. Doncs aquesta seria una de les primeres preguntes. Tirem cap aquí o tirem cap allà? Depèn de cap on tiris, o hem de fer més accions de conservació concreta, no explicar-les més bé, o hem d'agafar que hi hagi un soci de la Generalitat o de l'Estat o el que sigui perquè governança tot demana, específicament. Perdó, el nivell de percentatge de diners que et donen és el mateix amb un que amb l'altre? Amb el de natura i biodiversitat, si seguim amb careta o amb posidònia, però sobretot amb careta, són 25-75. Si no tinguessin cap d'aquests seria 60-40. I governança em sembla que també 60-40 o 50-50. O sigui, estan jugant amb això també. El
les accions de conservació no estan prou especificades, però bé, si ens posem d'acord a què anem, se poden treballar més bé, ja tenim un text base. El del turisme i el de la sensibilització i tot això, la pregunta és si ho seguim mantenint, ho plantegem d'una altra manera o ho deixem fora, per exemple, el de la Posidònia, si ho treballem més o doncs hi posem i anem més cap a partet. O sigui, clar, que són coses que nosaltres podem creure que són fonamentals i superinteressants, però potser no encaixen amb la convocatòria del LIFE. Vull dir, la connexió nosaltres la veiem, però reconec que igual, tal com has explicat, no l'has explicat. Però no es pot deixar fora, eh? Posidònia no es pot deixar fora. No, el fet del turisme i tota la història. Sí, sí, no, jo deia, per el sentit dir, per exemple, aquí tenim quatre línies, cinc línies. Sí, no. De dir, seguim totes i les encaixem més bé, o mirem a veure, ens focar-nos més en unes qüestions que en altres, no sé. I per últim, doncs, el que és el Natura 2000, que això són traduccions més literals del que diu. Clar, si diem que treballem dins d'un espai natura, per ell diu que la majoria de l'espai està fora de la natura. Perquè, clar, el consorci, el que farem, doncs no ho deixo. El que us deia de la tortuga, doncs no està a la llista d'espècies i sobretot és el del compromís. O sigui, no hi ha un compromís clar d'actualitzar aquesta llista i de fer que aquests llocs siguin. O sigui, nosaltres volem que sigui, però no he pogut posar, ho farem perquè nosaltres no ho podem fer. Ens fa falta, doncs, un compromís més explícit de qui sigui. I tampoc hi ha un compromís ni el suport d'autoritats competents. La firma de suport de la Generalitat no va arribar a temps, bàsicament, però no era de suport, no de compromís. Llavors, allà es posa la llista dels que som i dels que haguessin pogut ser o s'han quedat una mica a les portes per diferents motius. O sigui, som 3, 6, 7, 8, 8 participants, déu-n'hi-do. Els percentatges de cofinançament ja ho veurem, bueno, l'actual l'inclòs amb l'ORB. Estem dins el mateix. Els percentatges de cofinançament ja va veure que ballaven, hi havia uns que cofinançaven més que altres, però en conjunt dins l'acceptable, i de fet per això hem pogut passar. Els que van quedar fora, per exemple, va ser l'Ajuntament d'Altafulla, no va arribar la firma tampoc i no va arribar a concretar res, la Diputació de Tarragona tampoc i la Generalitat tampoc. I la plataforma, que està quedant a mi, van estar ajudant en la redacció amb diverses de les qüestions de sobretot el que és el viver i la repoblació i així, però administrativament no hi poden ser. Llavors, al principi, pel que m'ha comentat, encara no tenen clar si... No tenim massa clar si sereu una entitat jurídica o no. Si en principi, això no ho decideixo jo, ho decideix una assemblea i es farà un dissabte abans de Sant Joan. Uh-huh. Llavors, donem una resposta. Va, com veieu, vull dir, si podeu participar, penseu la regla aquesta que heu de portar amb alguna cosa. A més, Paco us ho vaig calcular, tant que és el JPEG com l'altre, us ho vaig calcular en temps de persones. És el que m'ha portat sobre. Uns punts de temps, de dir que estar tant de temps i com va per tant. Tant si m'ho esteu. Està una mica així, això. Una mica el que us volia preguntar era primer si voleu i podeu tornar-ho a editar, amb els que som, o si penseu que entrar algú més, o preferiu... Doncs mira, anem a un altre tipus de projectes nosaltres i no podem tenir temps per això, o una mica que com ho veieu? La meva opinió és que gairebé tots els projectes live que conec primer han sigut fallats. Ah, això sí. Això, no, jo de que ara seria un tiro fallat, ja ho tenia claríssim. No, però dic... havíem de disparar, saps? No, sí, no, jo també. No, jo també. Però no, ho dic justament en el sentit de que me dona la sensació que treballant millor tot el que ells diuen que no hem fet bé, tenim bastantes més possibilitats que l'any passat. Tornaríeu a editar el mateix plantejament o faríeu... O sigui, per exemple, vosaltres parlem molt del fartet i que igual haurem d'incidir més per aquí. A veure, o sigui, fent les mateixes coses que es van dir, es millora molt el fartet. Fins i tot no caldria modificar gaire cosa de la que van dir, gaire. Podem afegir, és que no sé com anem de temps també per afegir gent, perquè el... En principi la data límit és el setembre-octubre, és la mateixa... O sigui, ara s'ha obert en el maig, si no s'ha obert s'ha d'obrir. I llavors ja estiu pel mig, agost està tot tancat, sí. Setembre aquí ja sabeu que no tenim una festa, tenim una altra.